Guapa, la cistella, s'ha de dir. És xulíssima. Va, comences tu? Agafo jo, Vinga, Tens va. l'honor de començar. No, aquesta és la bona. Sempre la de baix, no? Uf, vale. Valora de l'1 al 10 Sí? la teva habilitat amb el dibuix. No. 2. M'atreviria a dir que dibuixar és de les coses que pitjor se'm dona. Pitjor, Sí, manualitats pot ser molt creatiu Vale. i pot ser abstracte, pot ser una cosa així una mica més, però el que és fer un dibuix... Com que et posin un gos i intentar Exacte, dibuixar-lo. fatal. Tu xurria. sí, Però sí que he dibuixat bastant. Se't Vaig nota. estudiar alguna cosa relacionat també amb el disseny. Ah, sí? El disseny industrial. Ah, Però vull dir val. que he dibuixat molt a mà i m'agrada molt, i si no em dediqués al que em dedico, crec que seria alguna cosa relacionat amb el dibuix, tio. uau. Escoltes una cançó i ja t'imagines una escena sencera, tu estàs 100%. escoltant una cançó i et transportes a una altra escena. 100%, i t'ho imagines, no? Oi que sí? I de fet jo crec que la gràcia de fer videoclips és aquesta. Bueno, m'he enamorat al supermercat, la gent... No No sé com... tornaràs a comprar un supermercat sense pensar en mi, Sí, no, i t'imagines la teva pròpia escena d'enamorament en el supermercat. Ja, tio, ja. Els meus pares es van conèixer en un súper, tio. En sèrio? Fun fact. D'aquí la cançó? No. T'hagués quedat No, perfecte ja, dir però que no hi sí. va- Va, som-hi, anem amb la següent. Vale. Quin error t'ha fet avançar més a la teva vida? Concret, vull concreció, Alexia. Vull errors concrets. Quin error m'ha fet avançar més amb la... Uau! pensant. És que saps què passa? Crec que els errors quan et fan avançar no són ben bé errors. No? Vinga, Mahatma Gandhi, tio. No, però ho penso de veritat, ho penso de veritat. Uau! Et dic el meu jo, i així ho has Sí, pensat. ajuda'm. Apuntar-me a la uni. Sí? A veure, pensar fredament podria haver fet altres coses, però després també penso que el fet d'haver anat a la uni doncs també mentalment m'ha obert certes portes i formes de solucionar problemes. Per exemple, jo potser diria que l'error que m'ha fet avançar més és renunciar, per exemple, a moltes de les meves amistats durant molts anys, però al mateix temps, gràcies a totes les hores que jo vaig dedicar a conrear-me artísticament, on soc qui vols, soc, no? però Ja. no ho veig com un error, tampoc, saps? Però bueno, crec que està bé que associem els errors a coses bones. Per tant, Sí, crec que hem respost la pregunta. Què és més important en una cançó? Melodia, lletra o actitud? Vale. O sigui, crec que l'actitud no depèn de la cançó. Val. Crec que el carisma o l'actitud és algo intrínsec a l'artista Val. o en el músic. Quan jo veig un artista que el que m'està cantant és real, Exacte. de cop connecto. Si veig que m'està explicant alguna que sembla que no ha viscut o que s'ha inventat o que veig que està fent un paper, crees una capa com quan veus una pel·li que no deixes de pensar, Ja. vale, Matt Damon no és astronauta. Clar, però veus, en aquest sentit jo discrepo, jo que he estudiat teatre... No, clar, ho veig estic tirant pedretes Clar, al jo ho veig sostre. diferent, perquè, per exemple, jo penso que la interpretació d'una cançó es pot entrenar. Per venir d'on vinc, jo et diria que lletra, per mi. Val. Però perquè també és la part que més controlo o més crec que puc fer coses que estiguin a prop d'estar bé. Una cosa és que és més important per mi. Què és més important en global està clar que és vendre el producte que Exacte. funcioni. Per tant, diríem A la que vista actitud... està. Vinga, va, Vens te al la meu torno a terreny, comprar, uau, molt bé. t'estic portant molt al meu terreny, Som-hi. Vale. Aquesta és bona. Ui, Tens el telèfon? sí. Quina és la nota més estranya que tens al mòbil? Ens la vols compartir? La nota més estranya... De notes, no fas bloc de notes? Sí. Puc consultar-ho? Vaig a mirar-ho. Sí, jo vaig a pel meu també. Vinga. Les més estranyes són les que reflexiono sobre coses. veus, això sóc incapaç de posar-me al mòbil a escriure? Sí. Però De fet, que- ahir... Però que soc Cervantes. No, mira, la meva última nota, ahir, Barcelona. Estava caminant pels carrers de Alta Barcelona. intensitat, no. Aquests carrers teus sempre guardaran la màgia que m'han regalat tots aquells que t'han caminat amb mi. Molt bé. Una frase que vaig Molt bé, escriure bona barra, ahir bona barra, mentre bona barra. caminava per Barcelona. Està bé, jo en contraposició A veure. ahir vaig fer una nota també. Val. Malla, morter, tornillos llargs i bisagres. Dins meu hi ha dos llocs. Un que em parla de Barcelona amb un text i un que em diu que compri tornillos llargs. No. Si la teva creativitat fos una cançó, quin estil seria? Uf. Jo et diria que seria com algo d'electrònica psicodèlica. A mi el meu cap sempre m'estan passant idees i de cop faig una cosa, faig 2 setmanes, m'enfrasco en això, I de cop i de cop canvi. faig una altra cosa. Jo crec que seria
algo semblant al jazz, perquè té les lògiques internes del jazz, és a dir, tu pots improvisar jazz, però sempre està com dins d'un ordre caòtic. Saps? Que no és molt ordenat, no és com la música clàssica, que potser diríem que és ordenat, però el jazz va com improvisant sobre patrons que es repeteixen. Si poguessis crear una peça de roba amb superpoders, què faria? Està claríssima, aquesta. Si pogués crear... Està claríssima, ja ho van fer a Harry Potter a la primera pel·li. No sé si a tu t'ha passat, però a mi m'encantaria poder volar. Molt perillós, tio? Ja, però... Hi ha molt cable d'alta tensió, és molt fotut, això. A veure, ens posem en la situació de que no n'hi ha. Pots volar, et pots transportar allà on vols. Sí, no, De cop no et veig fent 12 hores No, a de Los vol, Angeles. amb un vestit de... Com Superman, No, però seria juntar el poder de volar amb els vestits que m'encanten. Jo pillaria invisibilitat. Sí, Però... Per passar... Sí, De cop em poso la capa, entro a l'Abacus i robo... I agafes tots els legos que hem trobat, no? Robo uns posques i me'n vaig a casa. Temps! No, poco, Si ensenyo t'has venut com a bon dibuixant, Ara has Però és que d'assumir m'agrada les treballar amb teves calma. paraules. M'agrada treballar amb calma. És més fàcil dibuixar-me a mi que a tu. Això és Per les veritat. ulleres i la gorra. Això és per veritat, començar. això és veritat. Si ensenyo però- el que he fet, Que tristíssima. m'internen... Vinga, va, és que Va, una, ha sigut demencial, el meu. 2 i 3. Oh! Ja et dic, jo sóc de garbots grans, ràpids... Ai, no, jo... Tu petit, ràpid. Te'l regalo, si vols, te'l pots posar a l'habitació. Ei, però l'hem de signar. Una cella, només? Clar, és veritat. T'has quedat només amb una cella. M'encanta. És la firma que esperava, Sí,